Hola a tots. Avui parlem d'arròs i us volem dir que segurament no trobareu més varietats d'arròs que a les botigues Veritas. N'hi ha moltes de varietats. De fet, no n'hi ha tantes com n'hi ha en el món, que n'hi ha 8.000, però n'hi ha moltes. Aquestes 8.000 varietats que hi ha d'arròs en el món es classifiquen en tres grups per diferenciar-los. Uns que són els de gra llarg, allargadet, com és l'arròs basmati, l'arròs jessamí, que el trobareu a Veritas, serveix per fer arrossos així sueltos, per fer amanides. Després l'arròs de gra mig, que és com aquest que us porto avui, que ara us l'explico, serveix per fer paelles, per fer arrossos al forn, i els de gra rodó o gra curt, que serveixen per fer els típics risotos. Tots aquests els teniu a Veritas, amb qualitat blanca, qualitat integral, però sempre qualitat ecològica. Aquest d'aquí, marca Veritas, bon preu i bona qualitat, amb denominació d'origen, crescut sense pesticides ni herbicides, és salut i és sabor. Recomanable. L'espero.